Doncs ara sabrem si hi ha filosofia a la nevera, en el congelador, en el combi o en air fryer, que és com denominen els argentins a aquesta fregidora d'aire que està hiper-mega de moda. És l'autor d'un llibre que té aquest títol que comprovareu ara i que sortirà sobreimpressionat a les vostres i nostres pantalles, i ell es diu Enric Fernández Gel. És correcte? Enric, què tal? Com estàs? Sí, molt bé, moltes gràcies, Sergi. Molt content d'estar aquí amb tu i de compartir aquesta estoneta amb vosaltres. Benvingut a Pirineus Televisió. Anem a l'inici, tirem enrere, no de la filosofia, perquè si no tenim programa per cada setmana, cosa que ens agradaria. Com comença? Com comença jo? Sí, no, com comença la idea de fer el llibre, perquè crec que tu ets filòsof. Sí. Clar, jo porto... He vist el teu LinkedIn, sí. Jo porto estudiant filosofia des de fa més de 10 anys, o sigui, el 2011 vaig començar la carrera a la Universitat de Navarra, allà a Pamplona, i el 2016 vaig començar un projecte de divulgació de la filosofia a YouTube, en el meu canal que es diu Adictos a la Filosofia, i des de llavors que sempre he tingut com la idea d'escriure una introducció a la filosofia que fos accessible, amena, fàcil de seguir com pel públic general, que s'allunyés una miqueta dels academicismes, que potser és com el vici del filòsof. I mira, vaig tenir l'oportunitat de dedicar-li una temporadeta i aquest és el resultat. Filosofia en tu nevera, amb aquest títol així, que té el seu interès, crec jo, no? I tant, sí. Que genera, que crec que dona en el clau de quin és el to del llibre, que és un to molt divulgatiu, molt accessible, com deia abans, i molt de portar-te de la mà per diferents grans problemes de la història de la filosofia. De fet, el títol del llibre és el que em va cridar l'atenció, perquè això d'Instagram, acabem de parlar amb una experta d'Instagram, dic, filosofia? Com si és un imant, en la nevera també hi ha fruita, i per això vaig anar a petar aquest compte. Anem a pans. Per què l'èxit primer d'aquest llibre, del compte d'Instagram, que crec que ja ronda els 40.000 seguidors? Jo pensava que la societat, en general, no andorrana, catalana, espanyola, potser no donava per tant, però dic, ostres, sí que hi ha gent interessada o encuriosida per aquest tema. Sí, jo m'he sorprès molt al llarg d'aquests anys des que he començat. A Instagram és veritat que tinc uns 40.000 seguidors, a YouTube tinc gairebé 500.000. Perdó, això no s'ha de quedar així, això ha de ser moment del programa. 500.000 de seguidors a YouTube? 500.000 de subscriptors a YouTube interessats en la filosofia. O sigui, jo ho vaig començar pensant, aviam, aquí algú que li interessi la filosofia trobaré. 4. A YouTube hi ha de tot, no? Però em pensava que serien 4 gats i tal, no em pensava que hi hauria tantíssima gent. I el que he descobert és que efectivament hi ha molt d'interès per les grans preguntes i totes les grans qüestions que tracta com aquesta disciplina a la que jo m'he dedicat, que és la filosofia. Clar, la gent entén que et pregunta, clar, com que les xarxes són com són, entén que disparar amb un compte que es digui Oufregit 45 trobaràs de tot, clar. Sí, clar, llavors allà és on entra, diguem, la barreja entre la filosofia i les diferents tàctiques que pots fer servir a les xarxes, no? Que, a força de cops me n'he anat una miqueta aprenent a poc a com s'ha de moure un per les xarxes. Tenies la impressió, no sé, el pensament de dir, això ho petarà, segur, no? No, per res. Jo estava molt convençut que trobaria gent. Això sí, però perquè és el que deia, a YouTube i a Instagram en general hi ha moltíssima gent i a poc que et moguis acabes trobant gent amb interessos afins. Però jo no m'esperava que tingués tant èxit un canal de divulgació de la filosofia i m'ho prenc com un molt bon símptoma de, la societat està tornant a interessar-se per totes aquestes qüestions. Que deia Laporta, no estamos tan mal, no? Va dir aquella frase, no estamos tan mal, encara tenim remei, malgrat tot el que passa al dia a dia. Concreta'm una mica, Enric, el contingut del llibre. Sí, mira, doncs jo començo, com he dit, no? És una introducció a la filosofia, però jo m'he intentat allunyar de lo convencional en el sentit que jo no volia fer un llibre de història de la filosofia, d'explicar, doncs mira, primer va venir Sòcrates, llavors Plató, després Aristòtil va pensar això, i fer com una miqueta de repàs històric, no? Sí que parlo una mica d'història de la filosofia, però la història de la filosofia sempre la faig servir per establir algun punt. Llavors jo el que faig és anar fent un recorregut
per diferents preguntes que a mi m'interessen de la filosofia i donar com la meva perspectiva amb el que he pogut estudiar i una mica amb les conclusions a les que jo he pogut arribar. Intento, per exemple, començo parlant de què és la filosofia, què es dedica, què estudia, com es distingeix de les altres ciències, per què serveix, no? Si és que serveix per alguna cosa. Per què serveix? Intento... aquesta... Sí. És una bona... Sí, m'he ficat aquí al mig. La gran pregunta, no? Clar, o sigui, el que sempre es diu de la filosofia és que la filosofia és una eina com completament inútil, no? Que no serveix per res, no? De fet, ja, si llegim a Plató, Plató recull una anècdota que li va passar, suposadament, no? A Tales de Milet, que és el primer filòsof, que s'explica que estava com passejant i mirant al cel i reflexionant en les seves coses i tal, però tan immers en el que estava pensant que no es donava compte d'on ficava els peus i va caure dintre d'un pou. I llavors com que tothom es va riure d'ell per tan elevats que tens els pensaments i no veus per on trepitges, no? Sí. Com que la filosofia i el filòsof sempre ha tingut com aquesta fama d'estar-se dedicant a coses inútils i a tenir el cap en els núvols i els peus a la terra no tenir-los. No? Bueno. Llavors, jo crec que la resposta que s'ha de donar és que la filosofia, en últim terme, no serveix per res. No. Estàs destrossant el producte. No, al contrari. Sí? Clar, o sigui, jo crec que, en cert sentit sí que serveix per la filosofia per molt, perquè et dona les eines per reflexionar sobre la realitat, per plantejar-te, perquè potser no te la colin tan fàcilment perquè aprens una miqueta a veure els problemes des de diferents punts de vista, a reconèixer quan un argument és fal·laç, no porta enlloc o no se segueix la conclusió de les premisses. Això ho aprens a reconèixer estudiant filosofia. Però, en últim terme, el que sempre han dit els filòsofs és que la filosofia el que busca és com un coneixement últim de les coses que no serveix per una altra cosa, sinó que el seu fi està en si mateix, està senzillament en conèixer o en intentar buscar aquesta veritat última, que jo després no la puc instrumentalitzar per aconseguir una altra cosa diferent, sinó que en el coneixement d'aquesta veritat la meva raó com que descansa com completa, no? Com completada. I que aquest és com l'objectiu de la filosofia. Per això també el que s'acostuma a dir és que la filosofia, en últim terme, o sigui, si un continua pressionant amb la pregunta, doncs en últim terme s'ha de dir que no serveix per res, però que no passa res, perquè al final el més valuós és lo inútil, no? El que té valor intrínsec per si mateix i no el que serveix per una altra cosa diferent. I a més genera moltes cites, que quan estàs parlant, quan coles pel mig la cita d'un filòsof, encara que no existeixi, encara que no hagi existit, va dir... Horacio... Hodríbar de Holul, un filòsof iugoslau de l'any 1100... És mentida, però dius la frase que tu vols dir. Això habitualment es fa, no dic que facis tu, però sents alguns companys o saps d'algú, alguna que ho faci? Mira, això d'inventar-te fins i tot el filòsof no, però clar, el que és molt comú, sobretot en el món de les xarxes i en el món d'internet, és com fer colar cites com que les ha dit algú, però que en realitat o no les ha dit, o les ha dit algú altre, o no existeixen en el corpus que conservem d'aquest autor, no? En plan... Bueno, el típic meme, ¿no? No te fíes de todo lo que sale por internet. Sócrates, filòsofo xino, no? O sigui, doncs no. I la foto és d'Obama, no? Potser, doncs, una mica això que és exagerat, però és veritat, jo de vegades veig cada cosa que dius, i aquesta cita suposadament de Nietzsche, on se suposa que la va dir? A mi no em sona de res, no? Llavors això és molt comú a les xarxes. No només cites, sinó situacions com la que ens acabes d'explicar, aquesta que anava caminant, pots explicar-te un dia, sempre té un punt de perill perquè pots fer-te una cagada i va agafar el mòbil, clar, el tema aspecte temporal també influeix una mica a dir, xató, me l'estàs colando, com que mòbil, quantes vegades hem vist rellotges a pel·lícules de romans, és a dir, això passa. Però bueno, és una gran eina. Quin és el teu filòsof predilecte, que diguis? A mi m'agrada molt Aristòtil, filosòficament jo em considero molt proper a ell, a les seves idees, a tot el seu plantejament, però després a mi m'agrada moltíssim també Plató. Perquè jo trobo que Plató és un autor que en les seves obres t'aconsegueix transmetre aquesta passió que ell sentia per la filosofia. I això és una cosa que Aristòtil no ho fa, perquè Aristòtil l'escriu en un altre registre, és un registre molt més difícil, molt més ardu, molt més... Bueno, que costa molt més accedir-hi. En canvi, Plató de seguida t'està com transportant a les alçades en les que ell, diguem, intentava moure's.
i et transmet aquesta passió que ell sentia per l'activitat del pensament pur. I això és una cosa que a mi m'ha costat molt trobar en altres filòsofs que no siguin Plató i per això li tinc molt d'apreci també. I ara que estem habitualment parlant de gèneres, filòsofes conegudes, sí? Sí, aviam, hi ha moltíssimes... És veritat que si un vol trobar-ne més s'ha d'anar més a l'època contemporània, perquè bé, la dona al final ha estat en una situació lamentable a la història en la que no tenia les condicions per poder-se dedicar a la filosofia. O sigui, al final pensem que els grans filòsofs de l'antiguitat poden dedicar-se al pensament perquè tenen els seus esclaus que es dediquen a les coses de casa i les seves dones que les dones fent el menjar, clar. Llavors, això de vegades no es diu, però és així, forma part de la història de la filosofia, no? Però si un ja es mou més cap al segle XX, segle XIX, segle XX, hi ha moltes... A mi una que m'agrada moltíssim és Elisabeth Anscombe, per exemple. Sí. És una gran filòsofa aristotèlica del segle XX i, a més, té coses molt xules. Té tot un manifest que va escriure en contra del llançament de les bombes atòmiques sobre Hiroshima i Nagasaki, perquè ella ho va considerar com un crim de guerra, i té un manifest que és Mr. Truman's Degree, el títol del senyor Truman, on ella, d'una manera com superapassionada, escriu en contra d'aquesta acció i que realment ha generat escola després tota aquesta reflexió seva. O sigui, ella és una, què et diria. Sí. Què has detectat després del boom d'aquest llibre? Un boom que no és... Bueno, és molt present, perquè el llibre és molt present. És recent, vull dir, molt present i recent, sobretot. Què has detectat de companys o persones que tu no pensaves que podien rebre amb certa alegria aquest llibre? És a dir, has notat alguna cosa especial? Vull dir, bueno, aquestes lectures de dir, hòstia, con la tonteria, mira, ja lleva 40.000 i este... Sí, clar. Clar. No, doncs jo he rebut com reaccions molt positives i realment estic molt content de gent que no conec, de gent que conec, de companys, d'antics professors fins i tot, que veuen, diguem, el que un està intentant fer a les xarxes, no? Potser d'una manera poc convencional, si un ho mira amb els estàndards del que és l'acadèmia, però que jo crec que en general s'aprecia aquest tipus de tasca més divulgativa i ja està bé que s'apreciï, perquè al final la gent que després va a dedicar-se a la filosofia moltes vegades serà la que ha entrat per aquest tipus de divulgació. Llavors... Aquest és el despatx de casa teva? Sí, aquest és el meu despatx, exacte. És on jo gravo, diguem, tot el meu contingut. Molt ben col·locat, el llibre al fons... Pots veure aquí les coses aquestes dels armaris, això vol dir que tinc les nenes, no? Perquè... Hombre, sé de què parles. En aquest cas, aquesta etapa ja ha passat per un servidor, però sé perfectament de què parles, i això que ara no tenim videocassets, que és on deixaven les pipes i els quicos als nens quan eren petits. D'aquests llibres que podem veure a través del pla que ens ensenyes, quants pots arribar a tenir de filosofia? Els has comptat? Tots aquests són de filosofia. Tots els que apareixen són de filosofia. I tots estan llegits? La majoria, no tots. Vale. Que és allò d'anar a una botiga i dir necessito libros de 17 centímetres, perquè així puc quadrar el moble d'Ikea. Hi ha casos d'aquests, Sí, a mi m'ha passat de tenir èpoques de comprar molts llibres, en plan, sí, els llegiré i després no els arribes a llegir mai, no? Llavors jo tinc una llista de llibres en plan sense llegir i ara el que estic intentant és, mira, fins que no et llegeixis un llibre d'aquests que tenies pendent, no te'n compres un altre, no? Intentar com fer això. Però, no sé si m'estic sortint. Bueno, però és una bona mesura d'autodidacta per dir, escolta, no més llibres, cosa que potser és una mesura que hauria de prendre un servidor per dir, vale ja de comprar, que t'emociones de seguida veient coses i després et falta temps per llegir-ho. També és veritat. Hay filosofia en tu nevera? A la meva no, però faré una segona trobada, una segona recerca per veure si existeix aquesta filosofia i, sobretot, treure ments i mans. El títol del llibre té títol de secció de Carles Francino a la Ventana, també t'ho dic. Mira, molt bé. Sí. De fet, ell té una secció els divendres que és menos móvil i más Platón. Va per aquí. Exacte, jo subscric això també, exacte. T'agraïm molt, Enric Fernández, la teva presència en directe en aquesta nit encara calorosa del Pirineu i d'Andorra, que estem patint entre cometes perquè d'aquí 2 setmanes
Possiblement farem el programa amb un abric, cosa que ja més o menys s'acompanya la imatge que ens ha arribat d'aquest filòsof que camina a poc i va dient coses i nosaltres anem darrere apuntant tot el que diu. Totalment recomanable. ¿Hay filosofía en tu nevera? Seguramente sí. Enric Fernández, moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Sergi.